Benvinguts, benvingudes a aquesta segona sessió del Seminari de Sociolingüística i Política Lingüística del CUSC. Avui ens plau presentar la doctora Mariona Tauler, que és directora del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General i investigadora del Centre de Llenguatge i Computació de la Universitat de Barcelona. Com sabeu, com deveu haver vist a l'agenda, ens parlarà de Newscom Talks, un corpus anotat per l'anàlisi de la toxicitat en el llenguatge. Aprofitem breument per recordar-vos que podeu fer les preguntes mitjançant el xat i les anirem recollint, o les podeu fer al final de tot si voleu, podeu demanar el torn de paraula i intervenir directament. I res més, sense més dilació, quan vulgui, doctora Tauler, moltes gràcies per acceptar la invitació. Bueno, molt bé. Moltes gràcies a tots i bon dia a tothom. I m'agradaria també començar agraint-vos, donar les gràcies, diguem-ne, als organitzadors d'aquest seminari per haver-me convidat a compartir amb tots vosaltres la meva recerca actual i especialment agrair-vos a tu, Roser, i a l'Avelí aquesta invitació. Val a dir, però, que la feina, el treball que presentaré avui no és un treball que he fet jo sola. Aquest treball s'ha dut a terme en col·laboració amb la professora Montserrat Nofre, que també està aquí. Per això avui li deia que si ha d'intervenir, doncs que ho faci amb tota llibertat, però també és fruit de la col·laboració amb dos estudiants excel·lents, que són en Xavier Bonet i el Víctor Vergela, que segurament alguns de vosaltres ja coneixeu. Aleshores, si de cas, converteixo la meva pantalla primer amb vosaltres i comencem per aquí. Com he dit, aquest treball, és a dir, aquest corpus que us presentaré avui, és fruit de la col·laboració amb diferents gent i aquí presentaré bàsicament el que estem, diguem-ne, el que està contingut en un treball, en un article que encara no està publicat i que està en procés de revisió, de fet, que és aquest, el Defining a Methodology for Annotating Toxicity, que hem escrit conjuntament la Montserrat Nofre, el Víctor Vergela, el Xavier Bonet i jo mateixa. A part del que us explicaré avui, també ho podeu trobar publicat ja en aquesta altra publicació, que és Overview of the Toxic Task at Everleft 2021, Detection of Toxicity in Comments in Spanish, que està publicat en una revista que es diu Procesamiento del Lenguaje Natural i que d'alguna manera dona, és a dir, que explica una miqueta el corpus, però també l'organització d'aquesta tasca que vam fer, que també us en parlaré molt breument perquè ho veieu. I tota aquesta feina, de fet, s'emmarca dins d'aquest projecte del Ministeri que es diu Mislanguage, que és Misinformation and Miscommunication in Social Media, Analyzing Language. D'acord? Però abans de presentar-vos el corpus Newscom Talks, cal primer explicar per què és necessari o per què necessitem anotar un corpus amb informació sobre la toxicitat. D'acord? Els mitjans, i aquest és una mica, us poso en context, els mitjans de comunicació social, com tots sabeu, les xarxes socials, han esdevingut el canal per defecte perquè la gent accedeixi a la informació, a un munt d'informació com mai podíem haver accedit, i al coneixement. D'acord? Però també és un espai en què la gent pot expressar les seves idees, les seves opinions. Aquest nou espai, diguem-ne, virtual d'interacció, d'accés a la informació, té un efecte molt rellevant i positiu i és que és el que diríem la democratització de la informació i el coneixement. I també de la capacitat d'influència a l'opinió pública. És a dir, en lloc d'uns quants mitjans de comunicació que controlen quina informació es difon i quina no, doncs, en principi, qualsevol ciutadà pot compartir els seus punts de vista, les seves opinions, pot, per tant, influir en l'estat d'opinió pública sobre qualsevol tema. Però, diguem-ne, aquesta democratització de la informació també té efectes no desitjats.
i és que és és a dir, aquestes xarxes es poden utilitzar per propagar el que se'n diu la informació falsa, no? El que en anglès diem les fake news, és a dir, les notícies falses, els rumors falsos, mentides. I també, que un altre efecte negatiu, diguem-ne, d'aquest entorn és la propagació, la proliferació de missatges tòxics. Clar, d'informació falsa sempre n'hi ha hagut, és a dir, no és nova. El que passa que és veritat que en aquestes xarxes la seva propagació és molt més ràpida i potser molt més àmplia. D'acord? Aleshores, què passa? Per tant, jo ara em centraré bàsicament en la propagació del que és els missatges tòxics, del discurs de l'odi. El discurs de l'odi seria el terme que utilitzaria el terme català, el que se'n diu en anglès el hate speech, d'acord? Aleshores, què passa? Amb la proliferació d'aquests missatges tòxics també hi ha la necessitat, o es crea la necessitat de combatre la propagació d'aquests missatges. Aleshores, la voluntat, de detectar i intentar filtrar o eliminar, segons de quines pàgines web, els missatges d'aquest tipus. Els missatges que jo diria, en general, parlem del missatge tòxic com un terme que englobaria molts tipus de toxicitat, des de missatges ofensius a missatges realment violents, que poden incitar a la violència. Aleshores, una manera de combatre aquesta toxicitat a les xarxes és a través del que dins del processament del llenguatge natural o dins de la lingüística computacional és la detecció automàtica del llenguatge tòxic. D'acord? I en concret és una tasca específica que seria la detecció automàtica del llenguatge tòxic a les xarxes socials i a llocs web de notícies. I és una de les tasques que darrerament ha tingut més o desperta més interès dins d'aquesta àrea de coneixement que seria el processament del llenguatge natural, que forma part, del que seria la intel·ligència artificial també. D'acord? És a dir, que el processament del llenguatge parteix de moltes tècniques extretes de la intel·ligència artificial. Aleshores, què passa? Com podem detectar automàticament el llenguatge tòxic? És a dir, què necessiten els sistemes automàtics, la màquina? Què necessita la màquina per poder decidir i detectar quan un missatge, ja sigui un missatge a Twitter, un missatge a YouTube, a Facebook, en el comentari d'una notícia, quan podem dir que conté toxicitat i quan no. Com pot fer-ho la màquina? Perquè, clar, no és fàcil. Aleshores, per fer això, les màquines el que s'han de fer és han de crear un model d'aprenentatge automàtic, que es diu. És a dir, les màquines utilitzen l'aprenentatge automàtic, que són models, estadístics. Potser n'heu sentit molt a parlar ara, que són les xarxes, per exemple, un exemple d'aquests models són les xarxes neuronals, que no entraré i no explicaré, però perquè entengueu, aquests sistemes automàtics necessiten corpus anotats. És a dir, la manera que tenen d'aprendre, la màquina, per aprendre a discernir quan un missatge és tòxic o quan no ho és, necessita aprendre aquesta informació de mostres reals del llenguatge. I aquestes mostres reals del llenguatge són el que nosaltres anomenem, dins de la nostra àrea, els corpus, i en concret, en aquest cas, els corpus anotats. Anotats en qualsevol cosa. És a dir, tu pots detectar, en aquest cas, la toxicitat, però potser també necessites corpus per anotar, per detectar sarcasme o per detectar qualsevol altra cosa que vulguis detectar de manera automàtica. Això dona sentit, per tant, a la necessitat de crear aquest corpus. Per tant, Newscom-Tox és un corpus anotat per poder no només analitzar lingüísticament és a dir,
quines estructures, quins patrons lingüístics hi ha darrere d'un missatge tòxic, sinó també, sobretot, com un recurs per poder entrenar els sistemes automàtics perquè aprenguin a classificar els documents, o en aquest cas els missatges, en tòxics o no tòxics. Aquesta és la finalitat d'aquest tipus de corpus, d'aquest tipus de recurs lingüístic. D'acord? Aleshores, què passa? Aquests corpus han d'estar anotats de manera amb una bona qualitat. Per què? Perquè la qualitat d'aprenentatge de la màquina depèn molt del tipus de corpus a partir del qual aprèn. I, per tant, la qualitat del sistema de detecció dependrà molt també de la qualitat del corpus que anotem. D'acord? I una mica, doncs, aquest seria l'objectiu principal de la xerrada d'avui, que és presentar-vos com hem creat aquest corpus, el News.com.tocs, us explicaré, per exemple, primer com hem seleccionat aquest corpus, que és un corpus que està format per comentaris fets, articles de notícies, i que està anotat amb toxicitat. Us explicaré primer com hem creat el corpus, després la notació del corpus, sobretot centrant-me en el tipus, en l'etiquetari, és a dir, les etiquetes que hem utilitzat per anotar-lo, els criteris utilitzats per aplicar, per assignar aquestes etiquetes, i després també parlaré del procés d'anotació, és a dir, com l'equip, com la Montserrat Nofre, el Víctor, el Xavier i jo, entre tots, hem dut a terme l'anotació d'aquest corpus. D'acord? I després també us presentaré breument uns quants resultats obtinguts, aquells que són més destacats, i presentaré també molt breument la tasca en la que hem participat com a organitzadors, que és la taxa de tòxics. I així, per què us explico la taxa de tòxics? Perquè d'alguna manera justifica per què fem aquest corpus, o és una de les justificacions o de les aplicacions d'aquest corpus. I acabaré, evidentment, amb les conclusions. Per tant, hem de tenir clar dues coses. Que l'objectiu d'aquest corpus és doble. D'una banda, és un recurs per a l'anàlisi de la toxicitat des d'una perspectiva lingüística, d'acord? I de l'altra, és un recurs per entrenar i avaluar sistemes automàtics que detectin el contingut d'un tòxic, d'un missatge, en aquest cas, d'un comentari a una notícia. D'acord? Bé. Aleshores, per començar... Ui, pensava que sortiria tot de cop. Aleshores, per començar, i per entendre que tots parlem del mateix, què entenem dins de la lingüística computacional i del processament del llenguatge per corpus? En aquest context, un corpus és una col·lecció de textos que pot ser escrita o oral, en el nostre cas és un corpus escrit. Normalment és una mostra àmplia, és una col·lecció àmplia de textos en format electrònic, és a dir, per nosaltres és un requisit fonamental que aquest corpus, aquests documents, aquests textos estiguin en format electrònic, que ha estat creat amb una finalitat concreta. Per tant, és una col·lecció basada en un conjunt de criteris. És a dir, i és a partir d'aquests criteris que configurem les característiques i de com ha de ser i decidim d'on obtenir aquest corpus. Per tant, per nosaltres també és important que aquest corpus contingui exemples reals d'ús. És a dir, intentem, tot i que també podríem fer-ho, no crear exemples artificials, d'acord? Sinó que extraiem, és a dir, partim de dades ja existents. Per tant, partirem de comentaris o de tuits que escriu la gent i com escriu la gent. I acceptarem, doncs, si hi ha errors, si estan mal escrits, si hi ha ambigüitat, perquè és, diguem-ne, el que en realitat la màquina es trobarà. D'acord? Això és el que... Per tant, nosaltres sempre, d'alguna manera,
hem d'analitzar textos d'ús real, d'una llengua o d'una varietat lingüística específica. Dit això, vull destacar com 3 grans etapes dins d'aquest procés de creació del corpus, d'acord? Que serien, primer hem de dissenyar el corpus, després hem de recopilar les dades en funció d'aquests criteris de disseny i, finalment, anotarem el corpus, d'acord? Per tant, què hem de tenir clar primer? Doncs què entenem per criteris de disseny? Doncs hem de tenir molt clar per què volem construir aquest corpus, quins tipus de dades han d'incloure, quines seran les fonts d'extracció d'aquestes dades, quina mida haurà de ser, etc. També haurem de tenir en compte quin tipus d'anotadors necessitarem per anotar-lo, si aquesta decisió també estarà molt relacionada amb el tipus de complexitat de l'anotació, etc. En el nostre cas, això com es tradueix? Centrem-nos primer en la creació del corpus, en tota la part una mica del disseny de partida i la recopilació de les dades que conformen aquest corpus. És a dir, nosaltres, quin és l'objectiu principal d'estudi? La nostra finalitat és crear un corpus que ens permeti analitzar la toxicitat del llenguatge contingut en missatges produïts a les xarxes socials. D'acord. Per tant, què passa? El que seria ideal per un sistema automàtic i fins i tot per un estudi lingüístic és que la col·lecció de textos que poguessin tenir fos el més àmplia possible i el més representativa possible del que seria la toxicitat. És a dir, que a mi, de fet, el que m'agradaria és poder tenir missatges produïts des de diferents mitjans de comunicacions, és a dir, textos trets de Twitter, de Reddit, de Facebook, de YouTube, d'Instagram, de WhatsApp, de diaris, dels comentaris a notícies. Però què passa? Que això no és possible, en el sentit que, primer, són, diguem-ne, el tipus de missatges de cada un d'aquests que contenen cada un d'aquests medis de comunicació social són diferents, les característiques que presenten. D'altra banda, és un problema també de temps. I aleshores, presenten característiques i problemàtiques diferents, tenim problemes de temps i tenim pocs recursos per fer-ho. Penseu que el que us explicaré avui és la feina resultant d'un any i mig de feina de totes aquestes persones, més o menys. Un any i mig només per fer aquest corpus, però això no vol dir que, a més, de tot el background que tenim al darrere. D'acord? Aleshores, què hem decidit nosaltres? Centrar-nos en un mitjà de comunicació concret i en un tipus de text específic. Clar, també m'agradaria tenir totes les varietats lingüístiques, diguem-ne, d'aquella llengua que jo vull analitzar. Altre cop, això també és un altre problema, d'acord? Perquè és un problema de recursos i de temps. Clar i català. Aleshores, quin és el nostre... Què hem fet nosaltres? Nosaltres el que hem fet és seleccionar comentaris a articles de notícies publicades com a resposta... Què hem seleccionat? Comentaris a articles de notícies que són resposta a diferents articles extrets de diaris espanyols en línia i de fòrums de discussió. Per tant, la llengua, diguem-ne, d'aquest corpus és l'espanyol peninsular. D'acord? Què més hem tingut en compte? Aleshores, aquest corpus, per tant, hem tingut en compte els comentaris de 21 articles d'aquests diaris. I, clar, també m'agradaria poder representar, tenir una representació més, diguem-ne, de qualsevol tipus de missatge tòxic, referent a qualsevol tipus de temàtica. Però, altre cop, això torna a ser inviable. I, per tant, nosaltres què ens hem centrat? Doncs en articles que
diguem-ne, el seu tema principal estava relacionat amb la immigració, amb els refugiats, amb el racisme, perquè d'alguna manera el que volíem era estudiar també una mica el llenguatge tòxic relacionat amb, diguem-ne, amb l'ètnia, amb el racisme, per entendre'ns, d'acord? Molt bé. Finalment, doncs clar, el que no podem és estar anys i anys recopilant dades i, per tant, més o menys, aquest corpus són articles extrets de l'agost del 2017 fins al setembre del 2020. Perquè, diguem-ne, aquest corpus, d'alguna manera, teníem ja dades recopilades perquè part d'aquestes dades es van fer servir anteriorment per anotar la negació, com per fer un estudi de la negació en espanyol. I aleshores vam reaprofitar part d'algun d'aquests comentaris, d'aquests articles, per després anotar la toxicitat. Molt bé. Què més tenim? Aleshores, això és el que volem, d'acord? És a dir, com obtenim aquestes dades? D'on les extraiem? Aleshores, el que hem fet és és una extracció de fet manual, la que hem feta. Es diu, en anglès, és una keyword-based methodology. És a dir, que partim de paraules claus, d'acord? Com immigració, patera, xenofòbia, refugiado, racismo, menas, musulmán, negro, etc. És a dir, mirem i busquem notícies en què aquestes paraules hi apareguin i manualment seleccionem aquelles notícies que continguin un contingut de tipus racial o relacionat amb la immigració. Diguem-ne que hem seleccionat articles que podrien ser, és a dir, que generen controvèrsia, que són controvertits, amb l'objectiu precisament de trobar comentaris amb opinions oposades, amb exemples, sobretot, de llenguatge tòxic, que és el que ens interessa. D'on provenen? Quines són les fonts d'informació? La majoria dels articles i els comentaris seleccionats provenen de diaris en línia, com l'ABC, el Diario.es, el Caso, El Mundo, El País, La Vanguardia, News, etc. I, a més, també de webs de notícies socials com Meneame o fòrums de discussió com Foro Coches. I direu, per què Meneame i Foro Coches? Perquè ens vam adonar que quan vam començar a mirar els comentaris que apareixien en aquests diaris online, així com en el 2017 hi havia alguns d'aquests comentaris que encara podíem trobar comentaris, diguem-ne, que contenien força toxicitat, a partir del 19, diguem-ne, aquests diaris ja van començar a aplicar tècniques de filtratge, és a dir, ja començaven a filtrar el tipus de missatges tòxics. Aleshores, el que vàrem fer és buscar els comentaris d'aquests articles, però en fòrums com el de Meneame i el Foro Coches, on allà hi ha molt menys filtre i, per tant, la gent, diguem-ne, fa comentaris o podem trobar comentaris molt més tòxics, d'acord? I, de fet, si analitzem les dades que hem estat treballant, anotant, els comentaris més tòxics surten precisament d'aquestes pàgines, sobretot del Foro Coches. Per tant, això és la font d'informació d'on traiem aquests articles. Quants articles al final hem extret? Hem extret 21 articles amb tots els comentaris associats a cada notícia. És a dir, en aquell article, tots els comentaris que contenien els que estaven associats a aquella notícia. Aleshores, el criteri va ser, com a mínim, que aquella notícia tingués com a mínim 50 comentaris. I crec que el nombre de comentaris, diguem-ne, al final extrets per cada una d'aquestes articles, si no recordo malament, ara ho miro, sí, oscil·la entre 65 comentaris per notícia o 359 el que té més comentaris associats. Penseu que són comentaris que es fan en les primeres 24 hores, 48 hores de publicació, un cop publicat aquest article.
Què més traiem? Què més extraiem? És a dir, el nostre corpus què té? Conté l'article de notícia, l'article publicat, els comentaris penjats en aquesta notícia i el fil de la conversa. És a dir, mantenim el fil en què temporal o com cronològicament s'han anat, diguem-ne, fent els comentaris. Per què? Perquè d'alguna manera, què passa? Que els comentaris no sempre són un comentari directe a la notícia, sinó que hi ha comentaris a comentaris. O sigui que un usuari el que fa és comentar el comentari d'un altre usuari. De manera que es crea de fet, una conversa entre els diferents usuaris. I, per tant, tot això ho hem recopilat, ho hem recollit, d'acord? Manualment. Sempre ho dic manualment. I aquí, si teniu després dubtes en aquest sentit, doncs la persona precisament encarregada de fer aquesta tasca va ser la professora Montserrat Nofre. Què més? Aleshores, com hem organitzat les dades? Doncs cada arxiu conté el seu article i tots els comentaris, doncs, de fet, un arxiu per anotar són tots els comentaris vinculats a un article. I el format és un arxiu en format Excel. Què més? A part d'això, també recuperem l'autor, però s'anonimitza per raons ètiques, la data i l'hora en què es va publicar el comentari i potser alguna coseta més que ara no recordo. D'acord? Què més? Seguim. Un cop ja tenim el corpus, en total aquest corpus té 4.359 comentaris, d'acord? Per què vam triar els comentaris i, per exemple, no vàrem triar Twitter? Primer, Twitter té una raó, té unes característiques molt especials. Normalment els comentaris són més curts perquè tenen, diguem-ne, un control de caràcters. Hi ha emoticones, hi ha hashtags i, en canvi, vàrem pensar que un comentari, de fet, tenim comentaris que són molt llargs, ens poden donar més informació, més context i, per tant, aquesta va ser la nostra primera elecció. Ara estem treballant precisament en un corpus de tuits, és a dir, per anotar els estereotips, o sigui que ja, si de cas, ja en parlarem. Total, que un cop ja tenim les dades recopilades, ara es tracta de tercer pas, i un pas molt important, que és com anotem aquest corpus, com anotem aquestes dades, quina metodologia d'anotació hem d'aplicar. I aquí hem de dir, hem de fer-nos la pregunta, perquè tinguem tots clar, què vol dir anotar, què significa anotar o etiquetar un corpus. L'anotació d'un corpus podem definir-la com la pràctica d'afegir informació interpretativa, lingüística, a un corpus. Perquè la informació, que ja és implícita en el text, s'ha de fer explícita. És a dir, fas explícit allò que és implícit en el text. D'acord? I això és el que vol dir anotar un corpus o etiquetar un corpus. És fer explícita aquesta informació mitjançant etiquetes concretes. És a dir, nosaltres, quan llegim un text, evidentment, no hi ha cap etiqueta. Però, evidentment, sabem, podem dir, ostres, aquest text, quina agressivitat o que ofensiu, que maleducat o, ostres, quant d'odi. Però no hi ha cap etiqueta que això ho faci explícit. Aquest procés d'anotació és això el que fa, és dir, explicitar aquesta informació implícita que nosaltres com a lectors inferim immediatament, fer-la explícita perquè la màquina pugui entendre que allà, és a dir, aquella informació conté, en aquest cas, toxicitat. D'acord?
Què més? Aleshores, en aquest procés, fases. La primera, òbvia i aplicable a qualsevol metodologia de recerca, és veure què s'ha fet abans. És a dir, no descobrim el món. Cal fer primer una revisió bibliogràfica del que ja existeix. D'acord? És a dir, com els altres, és a dir, han anotat aquest tipus d'informació. Quins tipus de recursos hi ha, què hi ha i què no hi ha, què s'ha fet i com s'ha fet. I, per altra banda, doncs, agafar una mostra de les dades que hem recopilat i començar-les a analitzar, a estudiar, a anotar en una primera proposta, per exemple, d'anotació, per veure si hi ha tots els fenòmens, si està, diguem-ne, representada la casuística de fenòmens que nosaltres volem al final analitzar o detectar, d'acord? I veure quin grau de complexitat hi ha al darrere de tota aquesta anàlisi. Després, ja un cop hem fet aquesta primera anàlisi, hem de definir el que se'n diu la guia d'anotació. Què seria la guia d'anotació? La guia d'anotació inclou les instruccions, és a dir, l'etiquetari, és a dir, el conjunt d'etiquetes que utilitzarem per anotar el corpus i els criteris d'anotació, és a dir, la manera en què assignarem cada una d'aquestes etiquetes. Com les aplicarem, seguint quins criteris, d'acord? I en aquesta guia també explica el procés d'anotació, és a dir, quin tipus, jo què sé, per exemple, de fitxer et trobaràs, com està la informació, quina formació trobaràs, tot el procés que has de seguir, es fa tot simultàniament o ho fem per etapes, fem servir una eina d'anotació especial o no, és a dir, aquí la guia d'anotació ha de recollir tota aquesta informació, que després l'has de fer pública perquè són recursos normalment que es fan sempre públics, perquè estan fets a partir de diner públic i perquè és la manera d'avançar en recerca, compartir aquests recursos perquè la gent els pugui utilitzar. I, per tant, tu has de tenir documentada tota aquesta informació de com has creat i com has anotat aquest corpus perquè qualsevol altra investigació pugui interpretar aquesta anotació. I, finalment, doncs, és l'anotació pròpiament dita del corpus i l'avaluació d'aquesta anotació. Anem a veure una miqueta cada un d'aquests passos. Per exemple, per no fer-ho llarg i pesat, clar, què fem primer? Doncs fer la revisió, mirar què s'ha fet, és a dir, què hi ha, quins corpus hi ha actualment anotats amb toxicitat. I el primer que veus és que, clar, aquesta tasca, d'alguna manera, és una tasca que es comença a tenir interès, els primers treballs apareixen el 2012 i els primers corpus així importants anotats cap al 2017. D'acord? Aleshores, sempre estic parlant dins de l'àrea del processament del llenguatge, de la lingüística computacional. Vull dir, de la toxicitat se n'ha parlat en altres àrees de coneixement, evidentment, i de manera anterior. Però en la nostra àrea, és a dir, ara estic buscant corpus anotats amb toxicitat per veure com ho hem fet i què podem nosaltres aportar de nou. Aleshores, evidentment, la llengua que té més recursos, corpus anotats, és l'anglès. Sempre, en la nostra àrea, sempre la llengua anglesa sempre té més recursos. Hi ha molta més gent que hi treballa i no en parlaré. Ara em fixaré, evidentment també els hem tingut en compte, però per no fer-ho feixuc, però perquè veieu, en el moment en què vàrem decidir anotar aquest corpus o crear aquest corpus, només hi havia per l'espanyol 1, 2, 3, 4, 5 corpus anotats amb algun tipus de llenguatge tòxic. D'acord? I fixeu-vos que tots eren textos extrets de Twitter, perquè el Twitter té una aplicació, una API, que et permet
extreure automàticament tuits que, diguem-ne, de forma fàcil, ràpida i que, per tant, és una de les, precisament, plataformes més utilitzades per fer aquest tipus de corpus, tant en anglès com, en aquest cas, en espanyol. Fixeu-vos també en la mida dels corpus, és a dir, van des del més petitó, de uns 4.000 tuits, fins al més gran, 11.000, gairebé 12.000 tuits. Penseu que sempre els tuits són més curtets, d'acord? I fixeu-vos també en la proporció del contingut tòxic, és a dir, de tots aquests, la toxicitat és entre el 26% de missatges tòxics fins al que en té més 49,8%. És a dir, que normalment, però en realitat, la majoria, és a dir, la gran majoria de missatges, diguem-ne, d'aquestes xarxes socials, afortunadament no són tòxics. És a dir, és una minoria, el tant per cent és petit, encara que no ens ho sé. El que passa que impacten molt, però són minoritàriament tòxics. És a dir, la realitat és, el que en diem, està desequilibrat. És a dir, és molt més, la presència de tòxics, de missatges tòxics, és inferior al de missatges no tòxics. Però, per poder entrenar els missatges, hem d'intentar que la mostra sigui el que se'n diu equilibrada, és a dir, que hi hagi més o menys la mateixa quantitat de missatges tòxics i no tòxics, que no sempre és possible. Aleshores, en aquest cas, nosaltres ens diferenciem perquè, diguem-ne, és l'únic corpus actualment que no parteix de Twitter, sinó que parteix de pàgines de notícies i que, per tant, el tipus de missatge és un comentari i no un tuit. D'acord? Fixeu-vos també que tots aquests corpus s'han creat, la majoria, per després participar en aquestes tasques d'avaluació, que després us en parlaré. Fixeu-vos aquí també en el tipus de destinatari del missatge. És a dir, són pocs, de fet només n'hi ha un, i és el que té més tuits, que, diguem-ne, el destinatari, el target, suposo que és el destinatari del missatge tòxic és genèric, no importa quin grup és. Però els altres, fixeu-vos que se centren molt en missatges tòxics cap a les dones o cap a la immigració. I aquest, que de fet no especifiquen cap destinatari en concret, per tant deu ser genèric també. I la manera per exemple, nosaltres també ens centrem en la immigració. Per què? Perquè, de fet, aquí normalment el que es vol combatre és l'odi, diguem-ne, o la toxicitat dirigida sobretot a grups minoritaris. És a dir, reduir, intentar evitar la homofòbia, la misogínia, jo què sé, el racisme, etc. D'acord? Fixeu-vos també que el tipus de notació també pot ser diferent. Pot ser binària. Binària vol dir que tu anotes aquell missatge de Twitter dient és tòxic, sí o no. És tota la notació que fas. O multilevel, vol dir, és a dir, que pot introduir diferents etiquetes. És a dir, és tòxic o no, el nivell de toxicitat, és molt tòxic, és poc tòxic, és lleugerament, és tòxic, simplement, o conté sarcasme o no, la informació és explícita o és implícita, és a dir, cada un pot decidir el tipus d'etiqueta, de notació que vol fer. D'acord? I, evidentment, els anotadors que anoten aquests corpus poden ser gent experta o gent no experta. És aquest crowdsourcing que... Aquí hi ha un error. Mira, això és correcte. El crowdsourcing són plataformes que hi ha on tu pagues perquè la gent anoti, però, clar, tu no saps qui, és a dir, són plataformes a la web on qualsevol
persona, de fet, pot anotar i, per tant, també hi ha un risc en aquesta anotació. És a dir, és veritat que es fan proves, es fan primer per seleccionar una mica i per descartar aquells que només ho fan per diners, i, per tant, no ho fan amb tanta cura com un anotador expert. Fixeu-vos també en les diferents aquí, és a dir, la manera diferent de referenciar-se a la toxicitat, misogínia, agressivitat, hate speech, és a dir, discurs de l'odi. És a dir, que això també ens trobem que a l'hora d'analitzar aquest fenomen s'utilitzen diferents terminologies, diferents termes. Aleshores, nosaltres el que hem optat és per tractar qualsevol tipus de llenguatge ofensiu, agressiu, d'odi, tot sota aquest terme paraigua com que els engloba a tots, que és el terme toxicitat, i que sembla que actualment també sembla que s'està utilitzant més com a terme genèric. Quina era, a part de la revisió bibliogràfica, per tant vam dir, bé, doncs la nostra aportació és un corpus per l'espanyol, d'una llengua, és a dir, en comptes de tuits amb comentaris, i que anotarem amb diferents nivells de notació. I, per tant, el que fem és començar a anotar una mostra, analitzar la mostra, i ens adonem que decidir si el contingut d'un missatge, ja sigui un comentari o un tuit, és tòxic o no, és, sens dubte, una tasca molt complexa, molt més complexa d'abordar del que ens pensàvem inicialment, segurament, i si és complexa pels humans, imagineu-vos per una màquina. I aquesta complexitat ve donada, bàsicament, per la pròpia naturalesa de la toxicitat, que és la seva subjectivitat. Però també pel coneixement pel seu coneixement, per la necessitat, o sigui, pel coneixement pragmàtic que és necessari per poder, diguem-ne, analitzar aquest tipus de missatges. És a dir, interpretar si el missatge és tòxic o no estarà determinat en part i inevitablement per la subjectivitat. És a dir, estarà influenciada per les creences, les idees polítiques, els interessos del lector d'aquell missatge. És a dir, per la manera en què entenem el món i fins i tot condicionat per com nosaltres ens sentim en el moment en què estem anotant. És a dir, no sempre estem... O sigui, un dia puc veure una notícia, per entendre'ns, molt tòxica i l'altre dir, bueno, no ho és tant, potser. Potser aquí hi ha un punt d'humor. És a dir, dependrà molt del moment de la nostra subjectivitat. I això, clar, això és per garantir una anotació de qualitat. És a dir, què vol dir de qualitat? Una anotació consistent, coherent, és complicadíssim. Perquè, clar, la subjectivitat és difícil d'evitar, de tractar. Per decidir si és tòxic o no, a més, ens cal molta informació pragmàtica, molt coneixement pragmàtic. Hem de tenir en compte el significat explícit, és a dir, el significat literal del missatge, però també el significat implícit, tota la inferència que hem de fer. Nosaltres moltes vegades inferim, perquè no està explícit. I clar, com tot, si jo sóc un usuari que sé que si escric un missatge altament tòxic, seré automàticament, diguem-ne, em filtraran, no em deixaran publicar aquell comentari. Per tant, una manera
d'expressar aquesta toxicitat. És d'una manera implícita, molt més subtil, per tant, molt més complicada de detectar, sobretot per una màquina. També per l'humà, però sobretot per una màquina. I finalment, però no menys important, no hem de passar per alt tampoc l'ambigüitat intrínseca del llenguatge. El mateix missatge es pot interpretar de manera diferent si l'usuari vol ser intencionadament ambigu o si el text no transmet adequadament el contingut a causa d'un ús incorrecte de la llengua, per exemple, per la presència d'errors, de puntuació o errors gramaticals, que a més són molt fàcils de trobar en aquest tipus de comunicació extreta de les xarxes socials. Per tant, què ens trobem? Que hem d'intentar objectivar aquesta subjectivitat tant com sigui possible per poder dur a terme una notació fiable. Clar, per poder reduir d'alguna manera aquesta subjectivitat al màxim possible. I és per això que nosaltres, diguem-ne, ens embranquem a definir aquesta metodologia que permeti objectivar aquesta tasca al màxim possible. Per què? Perquè els primers, diguem-ne, quan nosaltres anotem, per veure la qualitat d'aquesta anotació, si hem entès bé els criteris, si els estem aplicant tots de manera consistent, de la mateixa manera, el que fem és anotar un grup amb els mateixos comentaris, en paral·lel, persones diferents. I després comparem les anotacions de tots nosaltres per veure on hi ha el desacord, en què no hem anotat de la mateixa manera. I clar, la primera proposta d'anotació, doncs l'acord entre els anotadors era molt baix, precisament per tot això que us estic comentant, per la subjectivitat. I per tant ens vam haver de replantejar o redefinir una nova metodologia, una nova manera d'anotar. Molt bé, però, diguem-ne, abans d'endinsar-nos més en aquesta metodologia d'anotació, que és el que després us explicaré, primer crec que cal que definim el que entenem per llenguatge tòxic. D'acord? I un cop més, la complexitat d'aquesta tasca, la complexitat de la toxicitat es fa també palesa en la pròpia definició del terme. Com us deia, s'han utilitzat durant aquests anys, i encara s'utilitzen, diferents termes per fer referència al que nosaltres parlem del llenguatge tòxic en general. D'acord? Uns s'hi refereixen com a hate speech, que és el discurs d'odi, o també parlen del llenguatge abusiu, del llenguatge agressiu, del llenguatge ofensiu o també del llenguatge tòxic. I d'alguna manera, aquests diferents termes evidencien també la necessitat d'establir uns límits a l'hora de diferenciar què és i què no perquè en la definició de tots aquests termes que us vaig dient hi ha molt de solapament també, d'acord? O hi ha solapament, però també s'enfoquen a aspectes de la toxicitat diferents. I per això nosaltres utilitzem aquest terme de toxicitat com a terme paraigua sota el qual incloem les diferents definicions utilitzades per descriure el discurs de l'odi, el llenguatge abusiu, tòxic, agressiu o ofensiu. Perquè d'alguna manera són termes que aborden aspectes diferents del llenguatge tòxic. I per això nosaltres també considerem que hi ha diferents intensitats de toxicitat. És a dir, que potser quan uns utilitzen el terme llenguatge ofensiu estan fent referència a missatges que tenen un llenguatge, que no són uns missatges que s'haurien d'eliminar o de prohibir, però que són uns missatges que utilitzen un llenguatge inapropiat o groller o ofensiu. Però, en canvi, quan es parla de discurs de l'odi, estem davant de missatges amb una gran intensitat tòxica.
És a dir, estem parlant de missatges que inciten a la violència, que inciten a l'agressivitat, és a dir, per tant, aquests són els que sí que serien els molt tòxics, és a dir, que aquests serien els que s'haurien de, segurament, filtrar, no? Tenint en compte totes aquestes definicions, la nostra proposta de definició, que és la que fem en aquests articles que us he dit, és la següent. Diem, un comentari és tòxic quan ataca, fereix, amenaça, insulta, ofèn, denigra o desqualifica una persona o grup de persones sobre la base de característiques com ara la raça, l'ètnia, la nacionalitat, la ideologia política, la religió, el gènere i l'orientació sexual, entre d'altres, independentment de si qui escriu el missatge té intenció o no de fer mal o d'ofendre. M'és igual la intencionalitat. Jo, de fet, com a notadora, no sé la intencionalitat, no puc jutjar la intencionalitat, a vegades sí, però no estic per jutjar les intencions del que escriu. És a dir, jo el que vull és identificar que aquell comentari conté llenguatge tòxic. Aleshores, aquest atac, com us deia, es pot expressar de manera explícita, és a dir, és molt, per exemple, insultant o utilitzant un llenguatge inapropiat, això és el més fàcil de detectar, o de manera implícita, i aquest és el problema. És a dir, a través, jo què sé, per exemple, fent ús del sarcasme, de la burla, de l'agressivitat. És a dir, que són trets o característiques, trets, que no són tan directes, no són tan explícits. I, com us deia, aquest atac o aquest llenguatge s'expressa a diferents nivells d'intensitat. D'aquí també la diferent terminologia per referir-se a la toxicitat. I aleshores, per tant, nosaltres el que proposem és que hi ha diferents i que cal destacar o diferenciar entre nivells de toxicitat, nivells d'intensitat. És a dir, que van des de missatges maleducats o ofensius fins a aquells que són més agressius o que poden incitar a l'odi o fins i tot a la violència física. Que, per tant, aquests són clarament candidats a filtrar per un sistema de detecció automàtica. Què més? A veure. Això sí, abans d'avançar. Aquesta definició es pot aplicar al llenguatge tòxic en totes les seves modalitats. És a dir, tant en la modalitat vocal auditiva, és a dir, a la parla, el llenguatge oral, com en el llenguatge escrit, com el gestual visual, és a dir, el llengua de signes. És a dir, tot i que nosaltres ara només ens centrem en la modalitat escrita, d'acord? Clar, de fet, algun d'aquests trets típics, el sarcasme, la ironia, la burla, clar, amb la llengua parlada i probablement en la llengua de signes, tenen clar, la prosòdia, l'entonació, el gest, et poden ajudar. Són aspectes comunicatius que t'ajuden a detectar i a interpretar la toxicitat, quan aquesta és implícita. Però clar, això no ho té la màquina, d'acord? No tenim aquestes dades per introduir a la màquina. I, per tant, en aquest sentit, la problemàtica és diferent quan la detecció és a nivell de missatge escrit. També podeu veure, intuir ja, en aquesta primera definició, que hi ha tota una sèrie de trets, com és l'insult, el llenguatge inapropiat, l'agressivitat, la intolerància, el destinatari, que poden ser-nos d'utilitat a l'hora de caracteritzar què entenem i d'identificar, per tant, què és un missatge tòxic o no. És a dir, la presència d'insults, la presència de burla, el sarcasme, l'ús d'un llenguatge inapropiat, ofensiu, la intolerància, l'agressivitat, l'amenaça de violència, tot això. Clar, però fixeu-vos que al seu torn
tots aquests trets que us estic dient ara també són altament, molts d'ells són també, depenen molt de la subjectivitat. És a dir, per tant, per això és tan complicada aquesta tasca, perquè, clar, hi ha gent que té un sentit de l'humor i hi ha gent que no en té, o hi ha gent que és incapaç d'entendre el sarcasme, o que i l'altre és que té una pell molt sensible i, per tant, doncs, bueno, no tothom interpretem el sarcasme, la ironia o la burla de la mateixa manera, d'acord? I segurament la mateixa persona ho percep de manera diferent segons com es troba aquell dia. És a dir, això és inevitable, d'acord? Què més? I aleshores... no, mira, per exemple, aquí us dono ara una mostra del que serien, doncs, exemples extrets d'aquest corpus, no? Perquè veieu una mica els diferents nivells d'intensitat de la toxicitat. A veure, pot haver-hi d'algun d'aquests missatges que siguin ofensius, però és el que toca ara. Fixeu-vos en el primer. Contra la desinformación, datos. En el INE tenéis los datos de los inmigrantes, delitos, cotizaciones, prestaciones, etc. Aquest no el considerem tòxic. Per què? Perquè simplement està donant, és un missatge informatiu, simplement. En canvi, fixeu-vos en el segon. Esta gentuza se carga el país en 2 telediarios. Clar, aquí l'hem etiquetat com a lleugerament tòxic perquè, bé, doncs, per la presència d'aquest insult que, diguem-ne, doncs, que tracta aquesta gent de gentuza, és a dir, amb menyspreu, però, diguem-ne, podria ser una toxicitat tolerada, amb un cert grau de toleració, tolerable. En cambio, fixeu-vos en els dos últims. Lo que importa en realidad es sentirse mejor con uno mismo, sumar karma. A los putos negros les pueden joder bien. Aquí ja la cosa canvia. És a dir, aquí ja trobem sarcasme, segurament una certa burla, probablement, insults, dirigit a un grup molt específic. Clar, aquí això ja ho considerem un missatge tòxic. I l'últim és a estos putos animales sarnosos que los encierren i tiren la llave. Aquest ja és un missatge absolutament molt tòxic. És a dir, aquí està parlant d'un grup, perquè això aquí no està en context, però si tu mires en el context en el que apareix, està parlant d'immigrants, els està insultant, els està deshumanitzant perquè es tracta com a animals, i fins i tot, és a dir, que els encerren, que els tanquin i que els deixin, és a dir, i que se n'oblidin, és a dir, que els tanquin i que es morin, com aquell qui diu. Per tant, és clarament tòxic. Val a dir també que el que costa menys de detectar és precisament aquests, és a dir, on hi ha més acord són en els missatges altament tòxics. On hi ha més problemes és decidir si és o no és tòxic i entre si és lleugerament i tòxic. Aquí és on hi ha més problema. Però, ja us dic, és a dir, aquests ja són, segurament hi ha uns exemples triats bastant clars, però no ens trobem amb altres de no gens clars. Què més tenim aquí? A veure. Això. Reprenent ara la idea d'intentar objectivar aquesta subjectivitat que comporta la notació de la toxicitat. Aleshores, la nostra proposta és que per tal de notar-la i per tal d'objectivar-la al màxim possible, hem de tenir en compte no només el contingut discursiu, sinó també el context extralingüístic. I això què vol dir? Això vol dir, pel contingut discursiu, vol dir el que fa referència al contingut lingüístic propi, és a dir, la informació que es transmet, el que s'està dient i la manera com es transmet, com ho diu.
el tipus de llenguatge que s'utilitza per expressar el contingut del missatge. Si el llenguatge és inapropiat, si és ofensiu, si utilitza un vocabulari groller, si és que s'hi menysprea a una persona o a un grup, si utilitza ironia, si utilitza sarcasme, si utilitza burla. Però també hem de tenir en compte el fil discursiu, el fil conversacional, diríem, del comentari. És a dir, perquè aquest comentari no és un comentari aïllat, sinó que forma part d'una conversa. És un comentari a una notícia, però pot ser un comentari a un altre comentari. I normalment el que passa és que s'acaba creant una conversa, és a dir, al final hi ha més comentaris a vegades a un comentari que a la notícia directa, d'acord? De fet, hi ha un estudi en què es demostra que el context, tenint en compte el context conversacional, condiciona els judicis a l'hora dels anotadors, a l'hora d'anotar. I aquest estudi, que és d'un tal Pavlopoulos i altres autors del 2020, conclouen que aquests judicis tendeixen a canviar quan es té en compte el context en l'anotació de la toxicitat. Per tant, nosaltres sempre tenim en compte tota aquesta informació. Però a part del contingut discursiu, hem de tenir també en compte, a l'hora d'anotar, el context extralingüístic, el coneixement pragmàtic, el coneixement del món. D'acord? I pel que fa als comentaris, quin és aquest coneixement o aquest context extralingüístic? Doncs és el context polític, els esdeveniments econòmics, socials, culturals, que tenen lloc en el moment en què es publica aquell article. I que, per tant, et permeten interpretar-los de la manera més adequada. Hem d'intentar, perquè ara es posa molt èmfasi en això, en la mesura del possible, el biaix que pot introduir qualsevol tendència o preferència ideològica dels anotadors. D'acord? És a dir, nosaltres, doncs, clar, hi ha certes ideologies que són més propenses a utilitzar un llenguatge, diguem-ne, més agressiu que d'altres o més intolerant que d'altres. Aleshores, doncs, per exemple, precisament el grup d'anotadors que hem anotat aquest corpus, precisament no ens caracteritzem per ser ni violents ni políticament, diguem-ne, d'extrema dreta, per dir-ho clar, i per tant gent molt poc agressiva. I a vegades, doncs clar, a vegades havíem de dir, havíem de distanciar-nos una mica a l'hora d'anotar, de dir, escolta, potser aquí el que està dient aquest, no compartim, diguem-ne, el que està dient aquest usuari, però no vol dir que estigui sent tòxic, d'acord? Això, és a dir, és important també tenir-ho en compte, és a dir, que a vegades ens hem de distanciar, no? És a dir, i no caure en el biaix de les idees. No és fàcil, ja us dic ara que no és gens fàcil. Tenint en compte tot això que us dic, per tant, aquí he fet com un esquema molt reduït del que seria l'etiquetari. És a dir, les etiquetes que utilitzem per anotar aquest corpus. I com podeu veure, jo crec que no hi ha cap dels corpus que us he presentat en espanyol ni en anglès que utilitzi tantes etiquetes per anotar la toxicitat. Aleshores, aquí podem diferenciar dos tipus d'etiquetari. El que està més relacionat amb el fil conversacional, que aleshores aquí, quan nosaltres anotem, és una full d'Excel, d'acord? On hi ha el comentari, però també tens informació no només de la identificació del comentari, l'identificador del fil discursiu, a qui està responent, si és un comentari directe o no, i el nivell del comentari, és a dir, una mica l'aniuadament dins de la conversa.
Aleshores, aquests tipus d'informació, bàsicament, doncs la majoria l'obtenim de forma automàtica i, si no m'equivoco, Montse, si no em corregeixes, nosaltres el que anotem seria, bàsicament, l'identificador del fil i el nivell del comentari. Si és un comentari directe a la notícia o un comentari a un altre comentari. Però, de fet, aquesta tampoc és la informació més rellevant per nosaltres. Això el que ens dona és la informació contextual que ens permet, diguem-ne, després interpretar el missatge. Aquí, la idea maca, diguem-ne, aquí és, doncs, els trets lingüístics que hi assignen. Què més hi ha aquí? Per exemple, no vull deixar res. Aleshores, aquí, fixeu-vos, què tenim? Quins trets lingüístics o quines característiques lingüístiques anotem per cada comentari? I els anotem en aquest ordre, perquè l'ordre també és important d'anotació. Primer anotem el que en anglès es diu, ho dic en anglès perquè són les etiquetes que utilitzem, per si algú de vosaltres després vol utilitzar aquest corpus. Les TANs, i tampoc sé molt bé com traduir en català aquest terme. Les TANs seria la posició o el posicionament, és a dir, és una etiqueta per indicar si un comentari és favorable o desfavorable o neutral perquè fa a un tema de discussió, que sol ser controvertit. És a dir, en aquest cas, les TANs ens indica el posicionament del que escriu el comentari. És a dir, està a favor del que diu un altre comentarista o del que diu l'autor de l'article, o està en contra del que diu, o simplement fa un comentari neutre, és a dir, no es posiciona. Aquest TANs, evidentment, com sempre, pot ser molt explícit o implícit. Després tenim, per exemple, el target. El target seria el destinatari de la toxicitat. És a dir, aquest missatge tòxic va destinat al que escriu la notícia, a un comentarista, a una persona en concret, un polític, per exemple, o a un grup d'aquests que es diuen minoritaris, a un col·lectiu. Doncs amb aquesta etiqueta podem, és a dir, és una etiqueta que et permet dir això, identificar el destinatari de la toxicitat. Després notem si el comentari conté estereotip o no, estereotips. Els estereotips es defineixen com creences, idees àmpliament atribuïdes a un grup i que caracteritzen els individus d'aquest grup d'una manera indiferenciada i simplificada basada en la magnificació o exageració d'una característica individual, en funció de la raça, de l'ètnia, de la religió, del gènere, l'orientació sexual, l'edat, entre d'altres. D'acord? I per tant, doncs, de fet ara estem en un projecte que és, i estem anotant simplement si els missatges contenen estereotip o no, perquè és una manera implícita d'expressar odi o expressar toxicitat. D'acord? I per tant estem treballant ara en un nou projecte sobre aquest aspecte. Què més anotem? Anotem si el missatge, si el comentari és sarcàstic o no ho és. D'acord? Un comentari és sarcàstic quan el contingut és irònic, és a dir, quan l'autor utilitza paraules que signifiquen el contrari del que realment es vol dir, però, a diferència de la ironia, s'acompanya d'una crítica negativa, forta, dura, feta amb mala fe. Què més? Per exemple, també anotem com a sarcàstic preguntes retòriques acompanyades de burles o de crítiques molt fortes, molt ofensives, o jo què sé, o acudits i jocs de paraules sarcàstics. Però, en canvi, si són acudits
genuïns, amb intenció humorística, doncs diem que no són sarcàstics. Clar, fixeu-vos que això també és molt subjectiu. Aquí, una de les tasques també molt de moda dintre o molt actual, més que de moda, molt actual dins del processament del llenguatge natural és la detecció automàtica de la ironia i el sarcasme. I és molt complicat, perquè, clar, tornem a ser-hi, és molt subjectiu. I també, segurament, com tot, hi ha diferents graus de sarcasme, hi ha graus d'humor i d'ironia. És a dir, per tant, el que us vull també així demostrar o fer veure que dins del PLN, del processament del llenguatge natural o de la lingüística computacional, és a dir, els corpus que estem fent actualment, anotant, són corpus diguem-ne, amb informació molt pragmàtica, és a dir, corpus per detectar humor, per detectar ironia, sarcasme, odi, toxicitat, és a dir, que clar, que això és molt, molt complicat de fer. Què més? Després, conté, aquest mockery seria burla. El missatge conté burla, és un comentari que ridiculitza o es burla o humilia una persona o un grup, sí o no. El missatge conté insult, d'acord? Indica que el comentari conté o no insults. Clar, com sempre, és a dir, i tots ho sabeu, no sempre un insult insulta. Que cabró. És a dir, aquest que cabró, en un context familiar d'amics, no t'està insultant. D'acord? Clar, gentuza potser no està en la llista d'insults, perquè ja corren llistes d'insults, no? Però, esclar, segons en quin context i com l'estàs utilitzant, doncs és un insult. Per tant, decidir si conté o no insults no és tan obvi com sembla, tampoc. Després, què més anotem? Per exemple, si hi ha improper language, és a dir, si el llenguatge que s'utilitza és ofensiu, inapropiat, inadequat, és groller, vulgar, descortès, no sé. Això també ho anotem. També anotem si el missatge conté agressivitat o no. D'acord? Tot això fa que nosaltres entenguem, podem finalment decidir si el missatge és tòxic o no i el nivell de toxicitat. Què vol dir? 0 vol dir no toxicitat, 1 és lleugerament tòxic, tòxic o molt tòxic. I aquí hi ha exemples que me'ls anoto, que els descarto. I el procés d'anotació com és? Doncs primer els anotadors llegeixen la notícia. Un cop llegida, anoten en paral·lel, sempre cada comentari ha estat anotat per 3 anotadors, 2 lingüistes, 3 anotadors, en paral·lel, el mateix d'això, i un cop això es compara i es fa el que es diu la prova d'acord entre anotadors, veure en què no estan d'acord. I aleshores discutim setmanalment els desacords, és a dir, aquells comentaris en què no han rebut la mateixa anotació. I el resultat arribant a un consens entre tots 4 en aquest cas. Jo també hi soc aquí. I el resultat final és el que se'n diu el gold standard, és el corpus definitiu anotat. Com podeu veure, aquí la prova dels anotadors, fixeu-vos, la toxicitat és del 81,84% d'acord, en general, l'average, i el nivell de toxicitat és inferior, és el 73,58%. Fixeu-vos que, és a dir, estem parlant de la gent que ha dissenyat la notació, ha creat el corpus, ha fet els criteris, que ens reunim setmanalment. I fixeu-vos que, tot i que és una molt bona acord, comparat amb els altres corpus, no arribes al 90%. És molt difícil que un corpus anotat per gent diferent arribi mai al 100%. És molt difícil. Una anotació extraordinària és si pots arribar al 95% d'anotació. Per què? Perquè som humans, també ens equivoquem. I, per tant, si t'equivoques, doncs també implica
desacord. Aleshores, fixeu-vos, però, que el de desacord total, és a dir, que els tres anoten coses diferents, totalment diferents, només arriba gairebé, és el 4,8%. El normal és que hi hagi desacord parcial, que es diu, que 2 estan d'acord i 1 està en desacord. D'acord? Què és on hi ha més desacord? Precisament en decidir les tants, el posicionament i el nivell de toxicitat. Perquè per les tants segueix sent insuficient el context i perquè hi ha molt sarcasme. I, com us deia abans, on hi ha més desacord és a l'hora de decidir, de destriar, quan el missatge és no tòxic i lleugerament tòxic. El que porta menys desacord és el que és totalment o molt tòxic. D'acord? I aquests motius, els motius principals del desacord és la subjectivitat, l'ambigüitat i l'error humà. D'acord? I per tant, com hem vist, del total de comentaris, el 31,87% és tòxic i la resta és no tòxica. Vaig més ràpid. I simplement dir-vos que per què s'ha fet servir de moment, a part que aquí hi haurà tota una anàlisi lingüística d'aquest corpus, doncs s'ha utilitzat ja com a el que es diu dataset, com a conjunt de dades per aquesta taxa, és a dir, per entrenar i per avaluar sistemes automàtics de detecció de la toxicitat. D'acord? I en aquesta tasca, que vam ser els organitzadors, aquest setembre, ha tingut lloc, doncs els sistemes podien fer dues tasques. O només dir si el comentari era tòxic o no, o si el missatge era no tòxic, lleugerament tòxic, tòxic o molt tòxic. D'acord? I això per què és? Això consisteix en una tasca, això sempre es fa en processament de llenguatge, és la manera d'avaluar els sistemes automàtics. Tots s'entrenen sobre el mateix conjunt de dades, sobre el mateix corpus, i els dones totes les dades, tota la notació, i després de 2 mesos d'entrenament, aleshores avaluen sobre una mostra, que és el 20% del corpus, que no conté cap d'aquestes etiquetes, i a veure què ha après el sistema. I aleshores els organitzadors el que fan és comparar el resultat automàtic amb el resultat de la notació manual humana. I aleshores veure quin dels sistemes detecta millor. I simplement, aquí hi ha els resultats, que no us penso dir, no cal que hi entrem, i doncs, un encert, el que encertava millor, tenia un encert del 65%. Doncs, això demostra, és a dir, la complexitat d'aquesta tasca i la dificultat dels sistemes automàtics per detectar aquest tipus d'informació. Per què? I perquè això ho podem fer extensiu a moltes altres tasques, diguem-ne. I és que el llenguatge és intrínsecament ambigu, hi ha molt coneixement, sobretot implícit, llenguatge figuratiu, metafòric, sarcasme, burla, que fa realment molt complicat el seu tractament computacional. Bé, doncs això tampoc, d'aquí només ressaltar potser això, que les categories, l'insult, el llenguatge inapropiat, la burla, poden transmetre la toxicitat de manera més explícita i enfront del sarcasme, la intolerància i l'agressivitat que es transmeten de manera més implícita. I per què estem ara interessats en l'anàlisi dels estereotips i tenim un projecte amb gent d'Itàlia i França per estudiar precisament els estereotips? Perquè aquests estereotips que sempre van destinats a un grup, augmenta la presència d'estereotips, hem vist que va una mica correlacionat, augmentava el nivell de toxicitat dels missatges. I bàsicament perquè quan el destinatari és un grup, és a dir, és explícit, els missatges són majoritàriament també tòxics, sobretot especialment quan és un grup. Moltes gràcies, Mariona. De fet, ha estat una presentació, jo crec que molt exhaustiva i molt interessant, sobretot per la gent que no venim del món de lingüística computacional, que a vegades se'ns passa per alt. Pensem que les màquines com que ja ho fan tot i
i veure la complexitat que té anotar un corpus que realment tingui uns objectius molt concrets, com en aquest cas, i que serveixi per fer tasques molt complexes després, doncs té una complexitat que a vegades passem per alt. O sigui que, en aquest sentit, moltes gràcies perquè ha estat molt interessant. No sé si algun dels assistents té alguna pregunta, algun comentari que vulgui fer. Mira, penseu que això és feina dels lingüistes, És feina, és a dir, fixeu-vos, és a dir, som útils, necessitem lingüistes per poder ensenyar a les màquines, fixeu-vos. Digueu, pregunteu, perdoneu. És que jo m'enrotllo sola. Mariona, jo te faria una pregunta per desconeixement, però diguem, la notació se fa sobre la base del conjunt del comentari, no sobre trets lingüístics específics o sobre ítems lèxics. Per tant, entenc que després està el procés d'aprenentatge de les màquines en què ja, diguem, que intenten detectar-les els patrons que estadísticament són recurrents en els llocs en què s'indica, diguem, que no hi ha una notació de, per exemple, llistat de lèxic ofensiu o d'insults en espanyol adreçats a la immigració, sinó que etiquetem només el comentari. Correcte, ho has entès perfectament, Avalí. És a dir, nosaltres només etiquetem el comentari. I aleshores, la màquina, què té de bo la màquina? És a dir, que la màquina té uns comentaris anotats d'una manera, amb unes etiquetes, i uns altres amb una altra. I la màquina busca automàticament quins patrons, ho has dit perfectament, lingüístics observa. Quin tipus de paraules... És a dir, clar, pensa que la màquina no aprèn sola. És a dir, l'informàtic, per entendre'ns, també li està dient fixa't amb el tipus de vocabulari. Fixa't si hi ha paraules en majúscula, perquè, clar, la majúscula també és important, perquè si tu poses burros en majúscula és perquè tu vols emfatitzar. Fixa't en les majúscules, fixa't amb, no sé, amb els tipus de noms que apareixen, amb els tipus d'adjectius. Podem, per exemple, tenim recursos que pots automàticament analitzar morfològicament aquests textos. Aquests informàtics poden fer l'anàlisi morfològica i, per tant, dir, fixa't en els adjectius, fixa't en els noms, fixa't en els verbs. Hi ha també lexicons creats de lèxic d'insults, de lèxic tòxic, que també utilitzen per les màquines. Però el que dius és això. La màquina el que fa és inferir els patrons. Però, clar, pot inferir patrons quan són potser molt explícits, no costa gaire. Però quan hi ha la informació és implícita, aquí és on es complica la cosa. I ara nosaltres, quan jo dic aquest corpus servirà no només per entrenar màquines, sinó també per analitzar lingüísticament, vol dir que això també ho hem de fer nosaltres des d'un punt de vista lingüístic. És a dir, anem a veure quins tipus d'adjectius, quines construccions lingüístiques s'utilitzen. S'utilitza molt la negació. Aquest corpus també està anotat amb negació i a l'àmbit de la negació. Per tant, pots veure, en els missatges tòxics hi ha més negació que en els no tòxics, per exemple. S'utilitzen quin tipus de, no sé, de verb s'utilitza, quin tipus de modalitat s'utilitza i quin, jo què sé, vull dir, aquí, que això és el que hem de fer ara, és analitzar lingüísticament aquests. Ara ho tenim classificat, perquè ara tu pots extreure i pots, en funció de les dades que tenim, veure si detectes algun comportament. La màquina fa aquesta inferència automàticament. També. Què més? Nacho Sorolla té la mà aixecada. Hola, Nacho, digue'm. Hola, bon dia. No sé si em sentiu bé, perquè tenia problemes amb el micro. Perfecte, perfectament. Mariona, et puc demanar simplement que deixés de compartir pantalla? Que estic... Espera't, que ho he de fer. Com ho faig? Cancel·la, vale. Endavant, Nacho, gràcies. Ja està, ara ja ens veiem doblats. Jo tenia bastantes preguntes, però intentaré ser sintètic. Jo soc Nacho Sorolla i vinc de la sociologia i al principi deies que hi havia aquests ponts d'intercomunicació entre la lingüística, la sociolingüística i també diria la sociologia per intentar entendre com parlem, com ens comuniquem i crec que és molt interessant el que proposaves. De fet, estic intentant també entrar en aquesta anàlisi quantitativa
de textos i sobretot volia fer les preguntes tècniques i després, si hi ha temps, ja parlaré de la part més subjectiva, però les dues preguntes tècniques eren sobre la qüestió de la llengua en què està escrit el missatge, és a dir, suposo que l'anàlisi que esteu proposant s'ha fet en anglès, per exemple, i tenen conclusions de què és les fake news, per exemple, o què és el sarcasme, etc. O els missatges d'odi. I no sé fins quin punt es pot traduir aquestes conclusions a altres llengües. És a dir, vosaltres esteu partint de zero en el sentit de estem apuntant què és el missatge d'odi en castellà. No sé fins quin punt es pot fer aquesta traducció o hi ha intents per fer-ho i fallen. No sé si traduir els textos a l'anglès i provar les mateixes ferramentes que s'utilitzen en anglès o traduir les ferramentes, per tant, els mecanismes per fer aquesta detecció i aplicar-ho. M'imagino que fallen, però és bàsicament aquesta reflexió. No, és a dir... La segona pregunta tècnica, i si ja callo, és sobre la qüestió de si relacioneu el missatge que s'està analitzant, el comentari, amb la notícia on està posat. És a dir, abans quan has posat els missatges que parlava d'aquests animals o... Evidentment, cal saber a qui es refereix amb aquests animals. És a dir, si saps que parla d'immigració, etc., si saps de què va la notícia, pots atribuir. No sé com feu aquest lligam. Això és el que... Mira, et contesto la primera, la segona primer. És a dir, què passa? L'exemple de la gentuza. Per això era tan important... Per això era tan important tenir el fil discursiu, la conversa. Perquè tu, l'anotador, no només s'ha llegit primer la notícia i sap de què va la notícia, que ells se la saben de memòria. Jo soc diguem, a la reunió soc la que ajudo a posar en acord el desacord. Però els que realment han anotat, diguem-ne, els anotadors són la Montse Nofre, el Xavier Bonet i el Víctor Barzila. I aleshores, és a dir, això que dius és, com que tenen tot el context, tenen d'entrada la notícia, que ja l'han llegida, i tenen tot el context, tota la conversa, tal com tots els comentaris, d'acord? Ells els poden veure. De manera que ells poden veure, quan diuen gentuza, a qui s'estan referint, perquè veuen el comentari anterior, veuen el comentari posterior, veuen de quin comentari, és a dir, s'estan referint. Per tant, això és el que jo dic quan tenen en compte el context, la conversa. Per tant, aquestes referències anafòriques les recuperen tenint en compte. Per això és tan important, perquè si tu no dones, que això hi ha molts d'aquests corpus que us he abans ensenyat, no tenen en compte el context. Llavors, clar, esta gentuza, bueno, no saben a qui s'està referint. Llavors, d'aquest grup que us he dit abans, posava en evidència la necessitat de tenir el context. Perquè si tu saps el context, el meu judici serà un o serà un altre. Per tant, això és el que fem quan diem context. Pel que fa si ho comparem amb altres llengües, d'acord? Amb altres llengües, què passa? És a dir, hi ha moltes coses que tenim en comú. D'acord? És a dir, nosaltres, de fet, quan fem aquests articles, posem l'exemple en castellà i la traducció en anglès. I aquesta traducció, evidentment, està expressant el mateix grau de toxicitat. D'acord? Què passa? Doncs que el que pot passar és que, jo què sé, per exemple, en anglès hi ha repositoris, hi ha lexicons de vocabulari tòxic, que no tenen per què correspondre exactament als de les altres llengües. És a dir, aquí sí que depens molt de la llengua de cada. Els sistemes sí que s'estan fent proves, perquè, clar, aquí els que som més dependents de la llengua som els lingüistes, que ens estudiem cada una la nostra llengua. Però els informàtics, què fan? Pensa que aquest corpus l'hem fet, ja està disponible des del setembre, perquè va haver-hi aquesta avaluació. Doncs ja ens l'ha demanat molta gent. Gent que alemanys, francesos, italians, és a dir, que segurament no saben espanyol, però els és igual. O fins i tot, jo què sé, gent de russos, un rus també. És perquè no els importa la llengua amb ells. Ells els importa, ells veuen una combinació de caràcters amb una etiqueta, amb un valor.
Punt, que és el que veu la màquina. Això és el que veu la màquina, no la llengua, de fet. Aleshores sí que ells realment experimenten i combinen, és a dir, hi ha experiments que el que fan és què passa amb les llengües que no tenen prou recursos. Doncs, si tu tens almenys un corpus petitó, aquests sistemes, aquestes xarxes neuronals, que això és el que se'n diu el deep learning, l'aprenentatge profund, fan servir, és a dir, dades de bilions de frases, de paraules, tant que ara estan fent experiments que utilitzen aquests, jo què sé, els corpus de llengües majoritàriament, és a dir, representades, és a dir, de corpus que tenen moltes dades, i que després entrenen, és a dir, fan servir els seus mecanismes d'avaluació, de detecció, però després la xarxa aquesta neuronal entrena amb un petit corpus per una llengua específica. És a dir, per exemple, imagina't que, per exemple, no tenim, que jo sàpiga, cap corpus anotat amb toxicitat pel català. Aleshores, però en canvi ja en tinc pel castellà, ja en tinc 5 o 6. Aleshores, de fet, la persona l'equip que va guanyar aquesta tasca d'anotació del nostre Detoxis, va agafar tots aquests corpus de l'espanyol, tots, que tots eren Twitter, i el nostre, per entrenar el seu sistema. D'acord? Doncs es fa el mateix, és a dir, que hi ha altres que primer entrenen, per exemple, amb l'anglès, i després entrenen amb corpus més petits de l'espanyol o del català. Què pot passar? Jo puc dir, com que tipològicament el català i el castellà són llengües més properes que el català i l'anglès, segurament, si jo vull entrenar pel català, potser em va més bé entrenar un sistema en castellà i després, amb un petit corpus, encara que sigui més petitó, acabar de donar-los dades en català per d'alguna manera, detectar-ho. Mira, ahir és una mostra d'això, és a dir, feu aquesta prova amb el Google Translator. Si tu agafes un text en anglès i el traduïa al català, no em donava una traducció dolenta. De l'anglès al català. Per què? Perquè el Google Translator, actualment, la versió que hi ha ara, està entrenada en aquestes xarxes neuronals, amb aquest deep learning. I què passa? Que té moltes més dades del castellà que del català. Però el català i castellà són llengües properes. I aleshores reutilitzen el castellà per poder arribar al català també, per exemple. Doncs això sí que es pot fer. Però clar, això jo aquí t'ho estic dient d'una manera molt intuïtiva, molt naïf, perquè clar, jo no controlo massa bé tota la part tècnica, que és molt difícil, de com gestionen aquestes xarxes. No et sabria explicar com funcionen, però sé que es pot fer això. Per tant, sí que hi ha coses en comú. Pensa que tots sempre hi ha estereotips. Per què tots estan destinats, per què tots aquests corpus anoten, jo què sé, tenen en compte el grup, tenen en compte aquest estanç, aquest posicionament, no sé com fer-ho, no sé com dir la paraula correcta en català. Per què els interessa tant a tots marcar si la informació és explícita o implícita? Perquè tots tenim el mateix problema. És a dir, des del punt de vista lingüístic és el mateix problema. O sigui que sí, jo penso que sí que hi ha moltes coses en comú. I clar, hi ha una part molt lèxica, però també, clar, tots tenen el mateix problema amb el sarcasme, amb la ironia. Per això és una tasca a part. Clar, és que tots... No sé si més o menys, Nacho, t'he respost el que... No sé si voleu afegir alguna cosa més, Montse o Xavier, no sé, que estan per aquí, veig. Havia aixecat la mà, disculpa. No no veig res, Montse. No, què et anava a dir? No, que ja amb el tema de computacional no, però jo que diria que el sistema d'anotació està pensat, el que explicava abans la Mariona, per objectivar els trets. Llavors, nosaltres ho hem aplicat amb textos en castellà, però jo crec que aquests mateixos trets els poden aplicar a qualsevol llengua
I qualsevol llengua el realitzarà d'una manera diferent, no? Que sigui. No? Però la idea era tenir uns trets objectius que sumant-los o afegint-los t'arribessin a donar si és tòxic o no tòxic i la gradació. Una mica era veure, doncs, perquè hi ha trets que et pugen, això ho tenim amb l'article aquest que està en premsa, no? Doncs, depenent de quins trets utilitzes, ja saps que et pujarà el nivell. Hi ha una mica la valoració i uns trets que, doncs, l'agressivitat, o ja saps que l'agressivitat et pujarà, no? L'estereotip, també, els estereotips negatius, que això em sembla que no ho comentaves, que els que m'han notat són només els negatius. No hem tingut en compte els positius o els neutres, diguéssim, sinó només els negatius. Però la cosa era això, no? Intentar objectivar al màxim perquè es pogués aplicar, o en teoria es podria aplicar a qualsevol llengua, independentment de com el sarcasme o l'insult es realitzi en la llengua que sigui, no? En català o en anglès o en francès. Sí. És això. Molt bé. Doncs jo crec que ho podem anar deixant aquí. Sí, perquè és tardíssim, perdoneu, per enrotllar-me. No, és que és un tema molt interessant, que té moltes coses que es poden anar comentant i que n'estem aprenent tots molt, jo diria. Me n'alegro, doncs. Així que moltes gràcies als assistents per acompanyar-nos també. Us recordo també pel xat, però si us heu perdut alguna sessió les podeu recuperar al canal de YouTube. Tota la informació les trobeu a les xarxes socials del CUSC i a la nostra web. I si ho voleu, moltes gràcies, Mariona, també, que no vull descuidar d'agrair-te que hagis acceptat la invitació. I si ho voleu, doncs ens retrobem el divendres 26 de novembre, que tindrem l'Anna Tudela sobre les actituds lingüístiques dels joves de Mallorca. Així que res més, ho deixem aquí i moltes gràcies a tots. Molt bé, moltes gràcies. A reveure.